Què tal? Com estan? Nosaltres, com sempre, des d'aquí la Rosaleda. Si se'n recorden, fa pocs dies vam entrevistar el senyor Juli Torres, un fotògraf molt conegut de Girona, i es va quedar allò de la... A veure com seria la seva senyora, la persona que l'ha acompanyat a la botiga durant molts i molts anys. I avui tenim la sort que la tenim aquí. Com està, senyora Concepció Tor? Molt bé. És que l'altre dia, entrevistant el seu marit, es va quedar la cosa de dir com serà la persona que està amb ell i que fa fotos i que li ha ensenyat fotografia, sobretot. Però veig que està molt bé. Sí, molt bé. Digui'm, abans de conèixer el seu marit, que havia... Ens van conèixer 15 anys. A 15 anys? Sí. Doncs ell em va dir que a 15 anys va començar l'afició per la foto. Ah, mira, ella em va dir que de 15 anys tinc una màquina que precisament em va tirar aquí als jardins. O potser vostè li va fer agafar l'afició per la foto? No, ja tenia màquina. Ja tenia màquina. Ja tenia Primer màquina. Va ser la màquina i va ser vostè. Sí, llavors ens van conèixer, però... Mira, molt esporàdicament, sé que a 15 anys em va tirar una fotografia que la guardo, que vaig amb mitjonets, porto una faldilla vermella, d'aquelles que es portava en aquell temps amb tirants, i una bruseta de color de seda crua. I anava amb mitjonets. Una faldilla vermella i una brusa de color seda crua, i a més... Sí. Té la foto d'això. Sí. Té la sort que té la foto dels seus 15 anyers que va conèixer el seu futur marit. A mi em fa gràcia aquestes coses perquè avui ja no és tan freqüent que la gent es conegui 15 anys i es casi després, eh? Sí. Avui normalment... Però van passar moltes coses, eh? Ja, però es van casar al final. Sí. Avui dia això no passa tan sovint. I fa anys. I ja fa molts anys. I com van ser aquests anys que tots tenien 15 anys? Vostè com el veia el seu marit com a fotògraf? Vostè s'imaginava que veuríem... No, era simplement un amic. Era un amic. I doncs anàvem d'excursió i passaves, moltes vegades poder passaves un any que no ho veies. Passaves un any que no el veies? Sí, exacte. No, si no vas dir que llavors ja hi hagués... No sé, érem grups de noies i nois que anàvem, això d'anar sols... Que, això sí, això impossible, impossible. Clar que li quedaven les fotos. Com? Li quedaven les fotos, quan sí. No el veia. Sí, sí. I abans, quan sortien, tots els nois et feien fotos? No. Ah, o sigui, no. Si tenia sort amb això. No, però d'aquella època només tinc aquella. Després les altres ja són de més gran. De bastant més gran. Sí. De bastant més gran. I llavors anava a l'institut i ja hi feia de mecànic, per tant ja no te veies. Aquell temps ja no te veies, entre setmanes els nois, no de jocs, les noies en sortint de l'institut. Home, és que s'haguessin cansat, no? Però és que s'haguessin cansat, perquè dels 15 anys... A quina edat es va casar vostè? Els 25. Imagini's, 10 anys veient-se cada dia. No. Llavors nosaltres de festejar en vàrem festejar-ne 8. Amb un lapsus al mig que vàrem estar un any i mig que vàrem fer el tonto. Fer el tonto. Eh? Home, hi ha d'haver-hi una mica de tot, no? Sí, sí. Sí que només veien el cap de setmana, van estar inclús anys que no... No, el cap de setmana tampoc, poc n'hi havia llavors el cap de setmanes. No n'hi havia. No. Ha canviat molt la vida. Ja. Què recorda d'aquells anys? Ai, mira, no ho sé, moltes coses boniques i moltes coses que no, nosaltres passàvem els diumenges que anaves a ballar sardanes i te trobaves amb la colla aquí, la colla allà, i ja està. I llavors anaves a la font, anaves a berenar a la tarda, jo amb les meves amigues, ell, mira, amb la seva colla, i per tant ja... que passa que després, com que també era conegut del meu germà, llavors te vas anar trobant i... Ja, la cosa va funcionar. Sí. Vostè s'hi veia en un futur amb ell? No. En aquells moments pensava que podia ser ell com podia ser qualsevol altra persona. Sí. Vostè no ho tenia clar? No. Però mira, vas anar sortint i llavors ja vas lligar. Ja. Com va començar a ser que li va començar a fer més fotos? Perquè ell diu que... Sap què m'ha dit ell? Que no li agraden les persones, que li agraden els paisatges urbans... Bé, perquè diguéssim, sortíem dos amics i dues amigues, o de vegades en un grup de quatre, i ell, com que tenia la màquina, doncs agafava la màquina un diumenge o un migdia, mira, avui anem a fer fotos, tenim unes fotografies d'aquí dalt a la via, on es agafen els campanars de fondo... Però vostè també l'agafava, o no? No. Ah, vostè no la fotografiava? No. Mai la va fotografiar? No, vaig tardar molt, després de temps, després de casada... I després de casada, de la fotografia. Sí, perquè la fotografia, la màquina de fotografiar aquell temps era un luxe. No en tenia tothom que volia de màquina de fotografiar. Per conquistar-la li hagués pogut fer alguna foto, no? Com? Per conquistar-la li hagués pogut fer alguna foto que sortís superafavorerta, que li hagués agradat a vostè?
sí, però ja havies d'anar amb un estudi. Ja. I et retocaven. Ja. I no... Hi havia trampa, no, després? No, sí. Les fotografies boniques eren aquestes instantànies, però, mira... Llavors, nosaltres quan ens vam casar, ens van deixar la màquina de fotos a casa. Ah, sí? O sigui, vostè no té reportatge del seu casament? Sí, perquè hi havia un senyor que treballava amb el meu sogre, que es dedicava a anar a fer fotografies, diguéssim, a l'estiu, en el d'això, pel passeig, que anaven amb la màquina, que en deien laiqueros, anaven, senyors, una foto, senyors, una foto, i aquell senyor, a més de treballar amb el meu sogre, es guanyava els diumenges, es guanyava uns diners extres. I sí, allà ens va venir bé, però si jo tinc unes fotografies, tenim unes fotografies de casament que són així 7x10 de petites. 7x10, això ja ho ha comentat el seu marit. En blanc i negre. De quin any estem parlant? Del casament, sí. Del 51. Del 51. Doncs ara anem avançant una mica a partir del 51. Sí. Vostè es casa amb el seu marit, amb el senyor Juli Torres, i com decideix començar a ajudar-lo amb ell a la botiga? Començar-se no, a introduir... No, perquè en té, de botiga. Ah, encara no en té. No, encara no. Vàrem tardar molt a tenir botiga, i feia de mecànic. Ah, sí, que uns anys de casada encara feia de mecànic. I tant, i molts. I molts. Com va començar el tema de la botiga? Mira, és que... ell, quan anàvem, llavors vam anar, sortíem molt d'excursió, d'una entitat que hi havia que es deia UEC, Unió Excursionista de Catalunya. Ell amb la màquina feia fotografies i llavors a casa els revelava. Jo l'ajudava a revelar. Ah, qui va començar? Jo vaig aprendre primer a revelar els líquids, sí, que no agafar la màquina i fer una foto. I li agradava a vostè això? Sí. Li va agradar? Sí. Li va agradar. I llavors ja, mira, i llavors ja varen sortir aquells concursos de fotografia femenins, vaig participar, vaig fer algun premi i així es va anar evolucionant. I llavors ens vam liar a posar una botiga i així es va ser. M'ha parlat d'un concurs de fotografia femení. Sí, està sí, molt bé això, que eren diverses senyores que feien fotos i no, que van... No, no, això eren... no, concurs de... Llavors hi va haver-hi... Un va ser patrocinat per la Diputació, que va ser... que tot era un tema flors, en fotografia, tema flors. Però aquestes fotos les feien les senyores, diguéssim. Eren fotos fetes no, per senyores, no? No, no, aquest era lliure, senyores i senyors. Ah, com a dir femení, abans. Bueno, però llavors hi havia un que havia sigut fet a través de la secció femenina, que ho feien a Barcelona. Ah, caramba. I on allà hi havia participat i vaig fer 2 o 3 vegades premi. I expliqui'm això de la cosa femenina. Hi havia moltes dones que fessin fotos en aquelles èpoques? Mira, en aquella època no, que participessin no. A Barcelona sí, a Barcelona hi havia senyores bastant. I aquí a Girona? Aquí a Girona, no. Home, veies una senyora que sí, sortia fora i feia la fotografia del nen, amb la palma. Ja, però vull dir que si dediqués com a vostè a revelar-les... No, no, aquella època jo no me'ls revelava encara, els revelava el meu home. Ja. Com va començar vostè a agafar, diguéssim, també... No, jo sempre l'he ajudat amb ell. Jo sempre he sigut el xerric d'ell, eh? El com? Com ha dit? El xerric. El xerric. Bé, el xerric. El xerric, que podríem dir una altra paraula, com ho podríem dir? L'aprenent. L'aprenent. I vostè mai tingut, diguéssim, ganes de ser més que un aprenent? És que llavors ja posar-te la botiga et serveix molt. Ja. Jo s'havia de portar la botiga i ja no vaig fer fotos. La botiga és una cosa que te talla molt. Ja. Te talla molt tot el que puguis fer. O et dediques a la botiga... O et dediques a l'altre. O no t'hi dediques. Una botiga perquè funcioni t'hi has de casar. T'has de casar amb la botiga? Casar amb la botiga. I prou. Estar per la botiga, que el client estigui content, tenir molta paciència, que si aquella senyora s'enfada, o aquell senyor, yeah, el senyor, un senyor que sigui exigent és pitjor que una senyora. Sí? En temes de fotografia, almenys, no? No, home, sí, suposo que sí. Mm. Però vull dir-li que no, que has de mirar de que... Jo tenia la base de que la botiga, els clients, a més de clients, eren amics. Clar. Nosaltres hem fet moltes amistats a través de la botiga. Home, i una persona de relació. L'havies de tractar com un amic. Sí. Venia una senyora, veies que la nena li volia fer la comunió, què, com va, totes aquestes coses. Havies de tenir molta mà, no sé si se'n diu mà dreta o mà esquerra, bueno, la mà que sigui, no? Per tractar un client. Per tant, ja estic veient que vostè era l'empresària, la persona que portava els comptes, sí. Eh que sí? Sí.
La persona que feia rotllar la botiga i el seu marit s'anava a fotografiar pedres de Sant Fèlix. No, en aquella època nosaltres teníem molta feina en blanc i negre. Tingui en compte que quan varen començar entraven 30 rotllos de blanc i negre al dia. 30 rotllos? És molt això? Sí, clar, i n'entraven poder 5 de color. Déu-n'hi-do. I aquests 30 rotllos els entregaven l'endemà. I es feien manualment, foto per foto. Déu-n'hi-do, eh? Res de tiradores automàtiques. I quan tardaven, per exemple, per revelar 30 fotos? 30 rotllos, perdó. Ui, tot el dia, eh? Tot el dia. Tot el dematí, es feien al matí, i llavors a la tarda s'assecaven, i tot es feia manual. A mi em fa molta gràcia que vostè ha dit, has d'estar casada amb la botiga. Sí. Vostè com portava aquest doble matrimoni? El casat amb la botiga? A mi, com podia. Com podia? Sí, perquè el més important era la botiga, perquè era el modus vivendi. Evidentment, evidentment. Ah, perquè ella, nosaltres, quan vàrem començar, que diguéssim, feia seguir les dues coses, feia seguir el taller i feia seguir la botiga, al vespre revelaven i tot, i de dies, i llavors vàrem veure que això no podia anar. Oh, has de dormir, no, també? Sí, que això no es podia anar, i llavors, mira, diguéssim, va parlar amb el propietari del taller, li va dir, en fi, tu segueix la botiga i si mai no et va bé, aquí a casa sempre tindràs feina. I se'n va arrepentir una vegada aquesta decisió? No, va ser una decisió acertada, no? Sí. Vostè tornaria a posar una botiga de fotografia? Sí. Sí, és maco. És millor que no vendre una altra cosa, potser. Home, no ho sé. Jo considero que de totes les coses, quan els sents, totes les coses són bones. Quan les sents? Ah. Però vostè quan va sentir la fotografia? El seu marit, per exemple, ja fa uns dies em va parlar que ell té aquest esperit artístic fotogràfic. Bé, vostè? Jo, de moment que jo feia fotografies i les presentava, sempre tema flor. Sempre tema flor. Li agraden les flors, eh? Sí, m'agradaven molt. I doncs llavors hi ha el paisatge també. Jo tinc una fotografia que m'agraden premiar a Barcelona d'una posta de sol de Palamós aquell temps que bé... Quina llàstima que no ens ho hagi portat. La tinc emmarcada a casa, és l'única fotografia que tinc emmarcada. Ja. Sí que li van donar un premi d'una posta de sol. Sí. Ah, doncs vostè també té aquest espai artístic, doncs? Home, clar. Ja veus que això... Venim una mica de mena, perquè el meu germà és una mica artista, aquest meu nebot que tinc a la Bisbal, que també es dedica a la fotografia, és molt artista. És molt artista. I mira, això se n'aprèn. No se n'aprèn, també se sent. També se sent. I vostè té alguna altra afició, si és artística? Per allò que si té sensibilitat per la fotografia pot tenir-la per altres coses? No ho sé, m'havia agradat escriure, però ara fa tants anys que no ho he fet que ja... I si vostè li digués, miri, vostè és una gran... li encanten les flors, on diria d'aquí a Girona fotografia flors? Què faria? Què faria per dir, ara vull fer un altre quadre com aquell de la posta de sol amb flors i ara vull jo... Ho diria, a fer aquesta fotografia? Mira, la fotografia de flors, jo tinc una que també me la van premiar, que era un test que tenia a casa, que només hi havia 4 margaridoies així petites, blanques. Oh, ja són 2 premis, eh? Oh, i més. I més, sí. I vaig posar un fons negre darrere, i aquelles blanques... Va quedar fantàstic. I aquella també m'ho van premiar. O sigui, no has de tenir unes grans flors per poder fer una fotografia. No, és com tu les fotografies, no? Evidentment. És a dir, que aquí si anéssim en aquests jardins tan bonics, vostè podria fer una foto perfectament, ja li agradaria. O potser no. O potser no. Potser no, perquè un grup de flors, si n'hi ha masses, no... Tampoc. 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 És tu veure la fotografia. És tu veure-la. I no se li ha corregut mai fer agafar aquestes fotos seves de flors i fer una recopilació? Sí, però és que no en tinc massa. Aquella època tampoc no tenies temps per dedicar-te. No tenies temps. Avui dia, doncs, mira, hi ha només... hi ha més temps per fer les coses. Vol dir? Vol dir? O menys, eh? Més temps o menys, perquè quan jo tenia la botiga no tenia pas temps ni d'agafar una màquina. I com que anava a fora, feia les fotografies del meu home. Ara, això sí, quan anàvem de vacances, allà m'hi abonava, perquè encarregava un rotllo de 36 fotos per dia. Un rotllo? I vostè feia cada dia 36 fotos? Sí. I de què feia fotos? Perquè cada dia 36 fotos... D'una porta, d'un balcó, d'un carrer, d'una cornisa... A mi m'agrada tot per fotografia. Li agrada tot? No és com el seu marit que diu a mi només els paisatges, sinó que a vostè li agrada tot. Anem a pams. Ja.
també el que sigui paisatge. Clar. Perquè em ve que una porta de forja també és una... També és un paisatge, ai, clar que sí. Jo el que menys he fet sempre ha sigut persones. Les persones no. No, no. O sigui que a vostè li agrada tot. Tot. Està bé, això? Per fotografiar m'agrada doncs tot. Doncs encara més al meu favor. Podríem buscar d'aquestes fotos quines són les maques i fer un bon llibre, eh? O no? Mira, sí. Un anuari de la senyora Concepció Tor, fotògrafa. No, no, o no? No el faria, no el faria. No el faria. No el faria. Ara té molt temps, ara podria fer-ho, no? No. Encara tinc un munt de negatius per classificar i el que hauria de fer seria una fotografia de tots els negatius perquè una fotografia... Ai, per què no me la dones? De qui la tens? Mm. I ja està, i llavors em vas quedant sense fotografia tu. Ara ja no té botiga en aquests moments. I ara fa foto o no fa foto? Ara té més temps, no? Bé, mira, hem anat a Menorca i també m'he carregat un parell de carrets. Oh, clar que sí. En 10 dies. Però tampoc no he fotografiat ni grups ni res de tot això. He fotografiat pedres i he fotografiat, no sé, cases i he fotografiat flors, aquelles espines de color liles que n'hi ha tantes a Menorca. Mm. Mira. I com viu ara aquest temps, diguéssim, molt més tranquil, sense botiga, sense aquest neguit i tinc que estar sempre davant de la gent? No acabo, com hi sento? No acabo la feina. No acaba la feina? No. No l'acaba. No l'acaba. No la veig a vostè molt allò, molt sedentària, ni no, molt... No, la veig sempre com molt activa, no? No, no, sí. El que passa que les circumstàncies, diguéssim, t'obliguen a una part del temps fer una mica de repòs perquè se me cansa molt les cames i tal. Però llavors faig ganxet, Fa ganxet. I no, no fotografiem mai un tapete de ganxet, per exemple? Jo vaig anar a fotografiar perquè dintre, a través de l'exposició de flors, havia agafat amistat amb la senyora Ferreres, l'àvia del nostre ball de senyor Nadal. I li vaig anar a fotografiar una vegada un estor que ella té de puntes al coixí. Imagina't. Varen posar-hi un fondo negre a darrere, que hi ha un Sant Jordi, un escut de Catalunya. Carames! Una meravella, això se celebra. Fotografiar les meves, sí, també n'he fotografiat alguna, però... Mira. Senyora Concepció Tor, vostè ha començat dient que era el xerric del seu marit, sí. L'ajudant, però jo l'estic redescobrint aquí com una verdadera artista, deixi's estar. Sí, no tant. No tant com ell, però no es podem queixar, no? No es podem queixar. Mira, és que és quan anem a fora, què fem? Tots dos amb una màquina repeteixes la fotografia. Si tots tens el mateix que la... enfoques la fotografia d'una manera similar, llavors tindràs fotografia repetida. Però vol dir que vostè i el seu marit fa la mateixa foto? Jo penso que no. Em penso que moltes vegades faríem exactament la mateixa. Vol dir exactament la mateixa? Sí. Per allò que amb el temps un s'acaba semblant a l'altre? Sí, no, no, home, no, això no. Però vull dir que jo també tinc la visió molt semblant a la visió que pot tenir ell. Potser perquè ell li ha ensenyat? No, i després, per exemple, si vas en un lloc, què fas de fer moltes fotografies del mateix lloc? Ja, ja. El perquè de la fotografia, això ho pot explicar molt més bé vostè que jo, no? El perquè de fer fotos, per què fa fotos? Ah, mira, perquè la sents. La sents. I si vostè tingués que dir-li una persona jove o una filla seva o una amiga, tal, no sé, què li diria de la fotografia? Mira, jo a la botiga me venien molt... És que me preguntaven, és que no en sé de fer fotos. I li vaig dir, és que no en saps perquè no em vols aprendre. Yeah. Això quan hi havia aquestes màquines que s'ho fan automàtica, tot ara. Sí. Perquè llavors dius, bueno, els expliques una mica el que ha de fer, i llavors té, posa un carret, ara que hi ha aquestes de carrets de 12, que aquell temps no n'hi havia, aquests carrets de 12 de color, ves, tira'l amb aquestes instruccions, els hi feia una xuleta, sol fort, tant de diafragma, sol flux, tant de núvol, tant de diafragma. Tu segueix-me això i ja veuràs que les fotografies... I funcionava? I funcionava. Tot era que el client em volgués aprendre. Ja, ja. I els clients en volen aprendre sovint? O són mecànics? Venen allà perquè no, és port? No, no. Bueno, venien, anem a pams. Sí. Nosaltres ara ja farà final de setembre 2 anys que hem pagat la botiga. Oh, només fa 2 anys, però ha canviat tant, no? No, sí, Déu-n'hi-do. Sí? Però molta persona té la màquina que els hi fa tot i ja no es preocupa. I ja està. Ja no es preocupa.
Vostè per què creu que una persona, no una fotògrafa, una persona del carrer, ve a casa seva i porta dos carrets de diguéssim, del que sigui, d'una sortida del diumenge, d'unes sí. vacances, pensa que té alguna afició artística o simplement és perquè no, s'ha de fer? No, és pel record. El record. És pel record d'aquella sortida, d'aquells amics que han anat allà, si es fan, si et fas creus de les fotografies, diguéssim, inútils que fa la gent. Ja. Se'ls posen dues persones davant d'un cotxe. Sí. Llavors el que tira es va i es va posar allà davant. I aquell cotxe tant pot ser a París com a Itàlia, com pot ser a Girona. Clar. A darrere no hi ha res que identifiqui. Hi ha una cosa que els deia sempre era que fessin una fotografia que allà es veiés d'allà quin lloc era tirada. A mi em fa molta gràcia això que ha dit vostè de fotografies inútils. Jo estic convençuda que vostè em podria ensenyar i ojalà que m'ho hagués portat un piló de fotografies no inútils. A mi m'encantarà que algun dia m'ho ensenyés, senyora Concepció Tort. Sí, jo he quedat encantada d'enraonar amb vostè perquè em penso que he redescobert una artista molt humil, això sí, però una bona artista. M'agradarà que m'ensenyi aquest quadre de la posta sí, de sol. Sí, és maco, eh? Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Res. Bé, doncs ja hem vist, hem redescobert, jo em penso que una mica l'esperit artístic de senyora Concepció Tort, que jo em penso que a part de botiga ens podria haver ensenyat moltes altres coses. Fins al proper dia, ja saben que estem aquí a l'Rosaleda parlant amb gent molt, molt interessant. Fins aviat.